La finestra d'allà, és que fa dies que ho parlem. Hi ha una llumeta. Sempre, cada divendres. Sempre està. És una senyora que no es troba bé i que està doncs, amb el tema de la llibertat dels preus polítics i sí, li podem dedicar un aplaudiment, si podem. Molt bé! Libertad, presos políticos.